En aquests moments el Codi de Família de Catalunya no contempla la custòdia compartida. Ara bé, no la prohibeix. És el Codi Civil que sí que contempla la custòdia compartida i l'exclou en determinats supòsits, supòsits de maltractaments. En aquests moments, en el Parlament de Catalunya s'ha iniciat els tràmits del projecte de reforma del llibre segon del Codi Civil, que és el que regula la persona i la família. I és en aquest context en el que haurà de plasmar-se la modificació en relació a la custòdia compartida. I s'haurà de veure després del procés d'incorporació d'esmenes. Ara en aquests moments estem en la fase de compareixences de les entitats socials i de les persones que així ho desitgin en el Parlament, i hauran d'endegar després el procés d'esmenes i després veurem com queda en aquests moments o com quedarà la reforma del llibre segon del Codi Civil. Per tant, hi haurà custòdia compartida, s'haurà de veure en quins termes. També s'ha de posar la nota o l'accent en el fet de que perquè hi hagi custòdia compartida és necessari que hi hagi un bon enteniment entre els progenitors per tal de pertorbar el menys possible el dia a dia dels fills.